Però aquests dies anem fent balanç de la nevada i Déu-n'hi-do els gruixos de neu de primera hora, després al vespre encara es va reactivar una miqueta més la nevada cap a la Cerdanya i la neu, que a les cotes més altes va deixar gruixos significatius. L'haurem d'anar actualitzant perquè avui arriba un front, demà n'arriba un altre i per tant encara pot continuar nevant aquí al Pirineu. 67 de centímetres a Certescan, 37 a Bonaigua, 30 a Tavascan, 22 a Malniu, però també, encara que siguin minses, és a llocs on no és tan habitual que hi nevi, per exemple, aquests 4 centímetres de Gombreny, un de Begat, 4 a Busa, 2 centímetres a Sort o també a la Seu d'Urgell. I tot això avui amb unes temperatures que han tirat cap avall. Però sobretot el que s'ha notat en aquest mapa de temperatures mínimes és que on han calmat el vent, la temperatura ha quedat molt més baixa. Cap a les comarques de Girona han baixat respecte a ahir fins i tot 5 o 10 graus. Per tant, aquest ambient fred, amb glaçades altre cop. Aquests 6 graus sota zero, per exemple, a Vilobí d'Onyars, 11 de negatius a Das, 5 de negatius a Montesquiu i, en canvi, si es fixen, aquí a la zona del Camp de Tarragona, on el vent encara ha bufat amb força, la temperatura aquí no ha baixat. 10 graus a Tarragona o 10 graus a Vinallop. Un vent que encara continuarà bufant, ha afluixat una miqueta, però de cara a la tarda i sobretot vespre, com veuen aquí, s'anirà reforçant altre cop Camp de Tarragona i també cotes elevades del Pirineu. Mantenint així els avisos del Servei Meteorològic de Catalunya, han baixat d'intensitat i encara es queden aquestes dues comarques, el Tarragonès i el Baix Camp, amb nivell alt i, per tant, mantenim la precaució. Fotografies d'aquest matí de vent, d'aquest cel clar, blau, des de Tarragona, o també una altra fotografia de les temperatures baixes i de les gebrades més que evidents aquí des de la Segarra. Què és el que ha de passar de cara a les properes hores? Com dèiem, el vent es tornarà a intensificar. Sobretot es notarà aquest augment de les ventades cap al Camp de Tarragona i cap a les Terres de l'Ebre, així com també cap a les cotes altes del Pirineu. I el que arriba és un front que ja està començant a deixar algunes primeres precipitacions. Ho anem a veure amb una miqueta més de detall. Els núvols aniran a més. Fins i tot no descartem alguna gota que arribi de cara a la tarda vespre aquí a les comarques gironines, però sobretot també la nevada que reactivarà cap al Pirineu, amb una cota neu que ha anat tirant cap amunt. A la tarda, situada entorn als 1.200 metres. Neu sobretot Vall d'Aran nord del Pallars, algun ruixat també cap a les comarques al nord de Ponent, cel força ennuvolat, per tant, un temps un pèl més insegur i, en canvi, on bufi el vent, cap al Camp de Tarragona i cap a les Terres de l'Ebre, el vent, doncs com aquests darrers dies, s'emporta els núvols i aquí fins i tot tindrem algunes estones de sol. Demà tornarem a tenir un dia canviant. Com dèiem abans, van entrant fronts. No són molt actius, però van fent canviar la situació. Demà al matí, cel enterbolit, núvols, la cota neu cap amunt. Demà encara pot pujar una miqueta més i això també es notarà pel que fa a les temperatures. Demà a primera hora no farà tan fred com avui. I de cara a demà a la tarda, doncs mantindríem aquest temps un pèl més insegur cap al Pirineu, fins i tot algunes gotes que poden arribar cap al nord-est, la cota neu pujant fins als 1.800 metres. I acabem amb imatges, perquè aquests dies rebem moltes fotografies i també moltes imatges de com ha començat el dia, per exemple, aquí a Rialp, al Pallars Sobirà, amb aquest cel ennuvolat, tapat i, sobretot, amb tota la neu que va caure ahir.